Hola, sóc el Carles i avui parlarem de societat i llengua. Hola a tothom, el vídeo d'avui és en col·laboració amb l'Associació Cultural Catalònia. Catalònia és l'únic centre català en activitat al Brasil i reconegut per la Generalitat de Catalunya. Si voleu més informació sobre cursos de català, per exemple, val la pena donar-li un cop d'ull a la web que tenen. Llavors deixem un enllaç aquí a la descripció del vídeo perquè pugueu fer-ho. Però bé, avui discutirem el tema de l'ensenyament i l'aprenentatge de català per adults. És un tema que creiem que està força relacionat amb el nostre canal, perquè és exactament això que fem nosaltres, i és un tema pel qual tenim molt d'afecte, sobretot perquè la Marcela, que és darrere les càmeres, ho va viure en primera persona. Per parlar d'això, ens basarem en un article que va ser publicat al... llegiré... CLIL, Journal of Innovation and Research in Plurilingual and Pluricultural Education. Pàgina 71 a 76. El títol original de l'article és L'ensenyament i aprenentatge del català a adults. I les autores són tres, que són Joana Álvarez Berguer, Laura Astor Sastre i Montserrat Pérez i Ventanyol. Et deixem la informació i l'enllaç per l'article aquí a la descripció del vídeo perquè puguis llegir-lo. L'article diu que s'ha produït un canvi en el perfil dels estudiants de català. Abans els alumnes pertanyien a un grup homogeni d'estudiants que venien d'altres parts d'Espanya i eren castellanoparlants. I avui hi ha diversitat d'orígens, de cultures, de llengües maternes i de motivacions per aprendre el català. I en resposta a aquest canvi, l'ensenyament s'ha adaptat per fer-se més humà i més personalitzat, creant una connexió entre l'aula i la vida dels alumnes, per fer-los interlocutors en diferents escenaris segons els objectius que tinguin. L'article diu que el perfil de l'alumne de català és divers en tots els aspectes. Segons les dades recollides a la publicació, la majoria dels alumnes procedeix de fora de Catalunya i una part considerable té un nivell baix d'educació i fins i tot no ha estat alfabetitzada en la seva llengua materna. La majoria dels alumnes que assisteix als cursos inicials ho fa per motius administratius, ja que el certificat d'aprofitament serveix per realitzar tràmits d'integració social. En nivells més avançats, com l'elemental o l'intermedi, ja és possible trobar alumnes nascuts a Catalunya que no han pogut aprendre a escriure en català. La procedència dels alumnes depèn d'un centre cap a altre, però en general són marroquins, asiàtics, europeus, llatinoamericans o persones de la resta d'Espanya. L'article diu que no tots els alumnes són conscients de la situació sociolingüística del català i fins i tot alguns mostren una actitud negativa i que això depèn del nivell educatiu dels seus llocs de procedència. Els alumnes que venen de llocs que són bilingües accepten més fàcilment aquesta situació sociolingüística que no pas els que venen d'àrees monolingües. Les motivacions per aprendre català també són molt diverses. Segons les dades recollides als centres d'aprenentatge de l'article, els alumnes poden aprendre català a nivell instrumental per motius professionals o acadèmics, i també per una altra sèrie de raons com a desig d'integrar-se, destacar-se positivament, rescatar o crear un vincle afectiu amb els avantpassats o els familiars catalans, o reforçar la idea d'aprendre la llengua que es parla al lloc on es viu, entre altres motius. Això coincideix amb les dades recollides per l'Associació Catalònia, que conclou que els tres motius principals perquè els alumnes al Brasil busquen un curs de català són per treball, per estudis o per l'ascendència. Aquesta diferència de motivacions afecta la predisposició que els alumnes tenen per aprendre català, per la qual cosa els professors treballen per motivar cognitivament i emocionalment els alumnes. Els professors són personatges clau en aquest procés d'aprenentatge. Són ells els que creen un bon ambient a l'aula i captiven els alumnes estimulant l'encant per la llengua. Això fa que els alumnes que s'interessen pel català per motius administratius
portin el seu aprenentatge a nivells superiors al certificat. La vocació i la formació dels professors els permet formar alumnes autònoms i lingüísticament competents dins i sobretot fora de l'aula. La gran dificultat de l'aula és atendre tanta diversitat. El professor fa malabarismes per minimitzar les barreres d'aprenentatge, intentant reconèixer les dificultats de cada alumne, adaptant l'ensenyament als diferents ritmes d'aprenentatge i treballant amb el mètode que millor funciona a l'aula. Els professors també tenen l'important tasca d'aconseguir que l'ambient de l'aula sigui acollidor, estimulant i segur perquè els alumnes se sentin confiats a l'hora d'arriscar-se en la nova llengua i els menys capaços, i els més capaços també, tinguin garantit el seu espai de parla. Les activitats de l'aula són variades i s'adapten al nivell dels alumnes. Per qui no ho sàpiga, la Marcela, que és al darrere de les càmeres, va estudiar en un d'aquests centres d'aprenentatge, concretament a Rubí, i una de les activitats era anar al mercat municipal i simular una conversació amb els venedors per practicar els coneixements apresos a la classe. En el seu cas, els alumnes van acudir a les parades en parelles i van simular diàlegs amb els venedors que ja sabien que alguns alumnes hi anirien. Qui no sàpiga què és una parada pot veure la primera part del vídeo dels aliments. Per desenvolupar habilitats tan complexes a la classe, els professors participen en una formació contínua i centrada en l'ensenyament de català com a llengua addicional. Com hem dit abans, l'enllaç per l'article és aquí a la descripció del vídeo i val molt la pena donar-li un cop d'ull. El que hem dit aquí en aquest vídeo és només un resum de tot el que es diu a l'article. Nosaltres, el Cataversum, i sobretot la Marcela, que no vol sortir, agraïm a les autores d'aquest article i a tota l'estructura involucrada al CPNL, sobretot perquè és allà on la Marcela va estudiar. Ella vol agrair especialment al CPNL de Rubí i a les professores Gemma, Melània i Roser, perquè va ser gràcies al seu treball que el Cataversum va néixer. Ens basem en els seus mètodes i va ser pensant en com va ser agradable per ella aprendre català que va sorgir la idea de crear aquest canal. Perquè altres persones tinguin aquesta experiència bona i agradable aprenent català. Gemma, Melania i Roser, la Marcela vol dir una cosa. Moltes gràcies. Per qui viu a Catalunya, realment val molt la pena aquest curs. És tot el que creiem en aquest canal aplicat al curs. I per qui viu a Brasil, pot buscar l'Associació Catalunya per estudiar català. I això és tot. Però ara volem saber quina és la teva motivació per aprendre català, en quin grup t'encaixes i què et sembla aquest tipus d'ensenyament? Ja has estudiat en algun d'aquests centres? Deixa'ns un comentari aquí a baix, que tenim curiositat per saber-ho. I no t'oblidis de deixar un like i subscriure't al canal si encara no has fet. Això ens ajuda moltíssim i és gratis. I aquí són totes les xarxes socials per seguir-nos. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem al pròxim. Fins aviat!